En primer lloc, que cal ordenar i controlar l'activitat lligada als allotjaments turístics. Aquesta ha estat una de les qüestions que tothom ha posat sobre la taula que és important l'equilibri urbà i la diversificació i que aquests dos han de ser els eixos centrals de qualsevol nova regulació del sector per tal d'assegurar un encaix sostenible en l'activitat turística i específicament dels allotjaments turístics amb la resta d'activitats de tota la ciutat. Un primer esbós de mapa seria això que us, que us ensenyem, no? que, que ja us dic que és una cosa encara en treball, però bàsicament una mica el que, el que significaria seria anar una, a un escenari similar a aquest, no? és a dir, una zona central de decreixement natural, una zona de, de, de manteniment de creixement zero i una altra zona doncs, de creixement sostenible tingut amb les especificitats de les zones de transformació